La xarxa de salut mental i addiccions de Girona i comarques de l'Institut d'Assistència Sanitària és l'única de les regions sanitàries catalanes que ha eliminat la llarga estada en favor d'una hospitalització orientada a la inserció comunitària, apostant d'aquesta manera per un procés de desinstitucionalització i reconversió dels recursos hospitalaris en programes de rehabilitació i suport comunitari per a les persones amb trastorns mentals greus que són més vulnerables. També per treballar de forma més integrada amb l'atenció primària i per la inclusió de famílies i usuaris en òrgans de participació de l'IAS. Aquesta innovació, lligada a la creació del Parc Hospitalari Martí i Julià el 2004, ha permès la integració de l'atenció psiquiàtrica amb l'especialitzada i també un increment dels recursos comunitaris tant a nivell quantitatiu com qualitatiu. El 2005, la xarxa de salut mental va assumir la gestió de l'atenció a les drogodependències i va convertir la regió sanitària de Girona en la primera que integra salut mental i addiccions en una xarxa única. Formada per un grup de més de 500 professionals, 80 dels quals són metges, i liderada pel doctor Claudi Camps, avui és una de les xarxes més eficients d'Europa. Tant és així que l'any passat el Departament de Salut va decidir estendre en els propers anys el model de Girona a la resta de Catalunya. Xarxa de Salut Mental i Addiccions de la Regió Sanitària de Girona, Institut d'Assistència Sanitària, Premi Bonestruc s'aporta del Col·legi Oficial de Metges de Girona a la trajectòria professional mèdica.